Per aquells dies es feia impossible sobreviure al seu país i van haver de marxar per buscar-ne un on hi hagués oportunitats. Sense diners era irrealitzable i per això van acceptar que unes persones els paguessin el viatge a canvi de portar-los un encàrrec. Quan van emprendre el viatge, la Maria i en Josep estaven esperant el primer fill. En arribar a la frontera, la policia els va començar a fer preguntes, però ells no entenien l'idioma. Unes hores després els varen detenir per tràfic de drogues. De res els va servir dir que ells no sabien què hi havia en aquell paquet. Els varen traslladar directament a la presó de preventius, cadascú a una presó diferent. La Maria va tenir-hi una entrada complicada. El fet de ser gitana va fer que les companyes la rebessin amb recel i no volien compartir res amb ella. Però a mesura que aprenia l'idioma i amb simpatia i simplicitat es va anar guanyant a tothom. A la cel·la s'han complert els dies i aquesta nit, de sobte, la Maria s'ha posat de part. La seva companya de cel·la ha donat l'avís i les funcionàries de presó han corregut a donar un cop de mà. La consellera de Justícia, que nits especials com la de Nadal les passa en una presó amb les funcionàries, també ha anat a la cel·la i com que és metgessa s'ha implicat en el part. Amb els crits, les altres recluses s'han despertat. A la presó no hi ha intimitat. I les funcionàries els han explicat que era la Maria que anava de part. La notícia s'ha estès com una taca d'oli. Des de les cel·les, la resta de dones han seguit el part animant la Maria. 2 preses que són infermeres han ajudat en el part. Finalment, fos un èxit. Totes les persones han felicitat la Maria. Després del part, la consellera ha demanat tramitar un permís perquè l'endemà el company de Maria pogués fer-li una visita. Les responsables de la presó diuen que estudiaran alguna possibilitat perquè l'infant pugui créixer fora d'aquestes parets, perquè aquestes presons preventives tan llargues són molt injustes. El cas, que ha estat portada a diaris i telenotícies, ha generat un gran debat sobre quin és el paper de la presó en la nostra societat. No pot ser que sigui bàsicament per la gent pobra i no ofereixi solucions. La presó hauria de ser un espai de rehabilitació i no de càstig. El 6 de gener, el govern, commogut pel cas, vol aprovar un seguit de mesures per accelerar els judicis, introduir la justícia restaurativa en els procediments judicials, tant per condemnats com a presons preventius, i assegurar que la finalitat de la presó sigui la reinserció i no l'escarment. També està estudiant l'opció de crear a la mateixa presó un mòdul per famílies. Quan ho han sabut, entre totes han decidit que l'infant es digui Jesús, que vol dir el Salvador, perquè aquest infant serà realment la seva salvació. Des de la presó de Betlem, per TV Betlem, Laia Bonet.